Benvinguts i benvingudes a les Corts Valencianes, la casa de tots els valencians. Volem explicar-vos el treball que s'ha fet en la present legislatura, donar comptes a la ciutadania de tot el que ha suposat el treball ingent de diputats, diputades, de grups parlamentaris per a millorar la democràcia valenciana, per a crear una arquitectura institucional al servei de les persones. Així teniu una mostra del nostre treball. Al final de la novena legislatura, que va començar a juny de 2015, s'hauran celebrat 94 plens amb 56 sessions de control al govern. Més de 80 declaracions institucionals. També s'han aprovat més de 1.500 resolucions i més de 60 lleis. Fins a gener de 2019, la Mesa de les Corts s'ha reunit en 189 ocasions i la Junta de Síndics 142 vegades. Els serveis de la Cambra hauran tramitat més de 60.000 iniciatives parlamentàries i s'han fet vora 600 reunions de les comissions parlamentàries d'investigació i subcomissions. A més, hem obert les nostres portes a més de 64.000 persones amb visites, assistències als plens, exposicions i jornades de portes obertes a tota la ciutadania. Hem construït unes Corts modernes, avançades, transparents. Hem construït les Corts del teu temps.